L'art de ser feliços a través de l'art. Antoine de Saint-Exupéry, a la seva gran obra El petit príncep, ja ens mostra un dels grans efectes de l'espècie humana. En la seva descripció d'aquesta, revela: quan parleu d'un bon amic, mai no us pregunten res del que és essencial. Mai no us diuen: quina veu té? Quins jocs li agraden? El que us pregunten és: quants anys té? Quant pesa? Quant guanya el seu pare? La gent gran volen xifres. Els dieu: he vist una casa bonica de maons de color de rosa, amb geranis a les finestres i coloms al terrat. No acaben d'imaginar-se com és aquesta casa. Cal que els digueu: he vist una casa que val 1 milió de francs. Aleshores diuen: que és bonica. Per gaudir de l'art, no cal ser ric en possessió de diners ni de números. Cal ser ric en l'acte de sentir. Les persones tenim la capacitat de captar i rebre les emocions, les expressions i la visió del món que l'art ens transmet a través dels seus recursos plàstics, lingüístics, sonors o altres. A més, defensa un dels drets fonamentals de l'espècie humana: la igualtat. No importa l'edat, la procedència, les aficions, la classe social, el sexe, la llengua o els estudis de la persona que tingui el privilegi de tenir-hi contacte. També prioritza la llibertat. Tothom és lliure de sentir-se captivat per qualsevol obra sense l'obligació de seguir les tendències del moment i de sentir-se atret per qualsevol quadre o escultura, independentment del que pensin els altres, de qui l'hagi creat o del preu que tingui estipulat. Lo important és que et faci sentir feliç. Les persones sembla que dediquem tota la vida a aconseguir aquest gran tresor. Treballem moltes hores per si els diners la compren. Dediquem temps a la família perquè potser és aquesta la clau. I ens desesperem quan no ens sentim feliços. El que sembla que hem oblidat és que la felicitat està més a prop del que ens pensem. La felicitat està en cada element que tu, com a ésser humà, sensible i intel·ligent, consideris art. Només cal que, l'igual que fem amb les persones, creïs lligams amb l'activitat o el producte cultural. És ben senzill. Quan entris a una galeria, apropa't a cada obra i estableix contacte amb aquesta. Coneix-la de tal manera que descobreixis alguna cosa en ella que no trobaries enlloc més en aquest planeta. Un color, un record, un país, una persona. Pregunta el que vulguis al galerista. Dedica-hi el temps que faci falta, perquè de ben segur que aquest no serà perdut, perquè el que et quedis ho tindràs per sempre. Arribar a les galeries d'art hauria de ser com arribar a un laboratori, un lloc on no deixessin de passar coses. Així doncs, estar en possessió d'una obra d'art és tenir una cosa segura a la teva vida. És arribar a les 9 de la nit a casa cansat, seure davant d'aquesta i que et transporti on aquell dia a la galeria els dos vareu quedar que viatjaríeu cada vespre. És descobrir-la mica en mica i, sobretot, és haver aconseguit per un moment que aquesta et curi l'ànima, contaminada de tot allò que ens fa créixer per fora però que ens abandona per dins. Aquesta nit, entre nosaltres, Pep Bou ens mostra una de les 1000 maneres de transmetre art, la seva esplèndida creació amb bombolles de sabó. La cultura és observar allò que crea l'espècie humana. I d'aquí uns moments tindrem l'oportunitat de sentir i de transformar el Teatre Auditori de Granollers en un lloc on passen coses. Us convido, doncs, a que obriu tots els sentits i us deixeu captivar, durant uns minuts, per la màgia de cada moviment de l'artista. I així comencem avui, tots junts, a posar en pràctica l'art de ser feliços a través de l'art. Que comenci l'intercanvi emocional.